Benvinguts al podcast de Ciència en Català. Benvinguts a Bata i Bota. Amb tots vosaltres, la Laia i la Paula. Què tal, Paula? Com estàs? Doncs molt bé. I tu què tal? Molt bé, espero que hagis vingut preparada, Sí. amb entrenament previ, perquè avui anem a parlar sobre l'esport. Tu et consideres una bona esportista? Bueno, a veure, jo ho intento, vale? O sigui, La intenció està. avui he anat al gimnàs, pel matí, i he fet bastantes coses, o sigui que, check. Però bueno, no sóc una gran esportista, però bueno, me mantengo en forma, vaig fent les meves cosetes, però sí. Molt bé, et veig motivada. Sí, s'ho fet. Doncs avui vinc a trencar-te el cocoro. No! Sí. Perquè si alguna vegada has somiat en aconseguir una medalla d'or a les Olimpiades, avui t'explicaré per què tu i els nostres oients no podran ser mai atletes olímpics. Oh, sí, a lo millor és una mica de clickbait. Vale. Perquè la part d'entrenament la coneixem tots, però avui explicarem la biologia, la fisiologia i la genètica que hi ha darrere d'un esportista. Comencem per lo bàsic, no? Comencem pels músculs. Vale, molt Clar, bé. si tu mires un esportista, el primer que se li veuen són els músculs. Sí, Estan bastant fibrats, tots. Sí, estan fibradíssims. I és que el múscul està format per unes cèl·lules que s'anomenen fibres musculars i que els humans especialment tenim de dos tipus. Les fibres musculars de resistència, que tenen una contracció lenta, i unes fibres explosives, que tenen una contracció ràpida. I m'agrada molt això de fibres explosives. Boom! Boom. Està guai. Les fibres de contracció lenta són les que s'utilitzen per fer activitats de llarga durada, com per exemple córrer una marató, i estan especialitzades en resistir la fatiga i utilitzen l'oxigen d'una manera molt més eficient per generar energia. En canvi, les de contracció ràpida, boom, Boom. són les que permeten fer els moviments curts i més potents, com per exemple fer un sprint o aixecar peses. I aquestes fibres doncs, s'agoten molt ràpidament. Doncs Laia, avui he fet servir molt les fibres explosives perquè he fet peses. Molt bé. Sí. És que el meu objectiu, saps quin és? A veure, quin és el teu objectiu? Vull ser la vall d'Arcane. Sí. Crec que estàs una mica més a prop d'aconseguir-ho. Oh, gràcies, Laia, gràcies. O sigui, no vull tenir traumites, vale, com ella, però almenys vull tenir el seu físic. Doncs bueno, si vols et continuo explicant sobre les fibres musculars, a veure si puc donar-te idees de com entrenar-les per tal de poder convertir-te en la vall. Vale. Em I és sembla que molt bé. aquests dos tipus de fibres viuen en harmonia dins del múscul, encara que no en la mateixa proporció. És a dir, tu genèticament neixes amb un percentatge d'unes i un percentatge de les altres. Per exemple, s'ha trobat que molts velocistes d'èlit tenen una alta proporció de fibres musculars de contracció ràpida. En canvi, maratonians com el Eliud Kipchoge, em sembla que es diu així, És que vaya noms, tio. És que així és impossible. sí, no hi ha un Pepe, Antonio... No, havien de tenir el nom d'Eliud Kipchoge. O sigui, bueno, comptament. Doncs aquest home, que ara ens estem ficant molt amb ell és el campió mundial de maratonià i que tenen una composició molt diferent, amb un predomini de fibres de contracció lenta per tal de poder durar més temps dintre la pista. És per això que hi ha ètnies que destaquen més en un esport durant les Olimpiades. No només perquè entrenin, sinó perquè ja hi ha una predisposició genètica. O sigui, que es pot enganyar la genètica? Avui anem a parlar una mica sobre això, que a mi em sembla bastant xulo. I és que, sí, segons quin tipus d'entrenament facis, pots modificar parcialment la composició de les fibres musculars. Tot i així, la genètica posa límits clars. Un estudi publicat
The Journal of Physiology va mostrar que persones amb una varietat específica al gen HCTN3, és el nom del gen, tenen una predisposició més alta, més gran per a esports de potència. I aquest gen codifica una proteïna clau que funciona en les fibres ràpides. Si no tens aquesta variant, és molt poc probable que siguis un gran velocista, perquè... Ja, perquè no. Per més que entrenis, exacte, la teva genètica no t'ho permet. Però hi ha moltes més maneres d'enganyar el teu cos i d'aconseguir aquest mode Super Saiyan. A veure. Entrarem a una part que ens agrada a tots, que són les drogues. Bueno, això que ens agrada a tots. Bueno, sempre ens ha cridat molt la curiositat de... Sí, és com una mica un tema de... interessant. Com funciona això de les drogues? Però doncs no sí. recomanable, eh? No. Aquí no incitem a que us drogueu. No, però sí a conèixer els efectes que tenen les drogues. Quan la genètica no és favorable, doncs molts dels atletes recorren al dopatge. I hi ha pràctiques que són il·legals, com l'ús d'epoetina per augmentar els glòbuls vermells i millorar així el transport d'oxigen. Un exemple molt famós és Lance Armstrong, que va guanyar 7 Tours de França abans de ser desqualificat per tema de dopatge. Però també hi ha estratègies legals de dopatge, que seria, per exemple, l'entrenament d'altitud. Per exemple, fa que el cos produeixi més glòbuls vermells de manera natural. Atletes d'èlit com Kilian Jornet, conegut pel seu rendiment en curses de muntanya, aprofiten aquesta tècnica. Ostres. I et diré encara més. Hi ha, segons quines regions de Sud-amèrica, que s'ha fet un estudi dels seus glòbuls vermells, i hi ha una tribu molt petita que al viure amb una altitud molt alta la seva sang conté major número de glòbuls vermells. Per tant, tenen més oxigen a la sang, ja de manera natural. Que guai. Així és com que estan, no sé, com... Super Saiyan tota l'estona. Exacte. Val a dir també que cada vegada més, gràcies als avenços tecnològics i sanitaris, com les màquines que compten els glòbuls vermells, que gràcies a ella doncs sabem tot això, bueno, això i després també gent que mira per la lupa del microscopi comptant un a un. Això és mortal, eh? Sí. Això és mortal. Ho he fet i, mare meva, quasi em pego un tiro al cap. Sí, no és gaire agradable quan et donen el microscopi. T'entren una certa por, ja quan et diuen avui hem de mirar pel microscopi per comptar, no vull comptar. No vull comptar. Eso no se va a hacer hoy. Però, bueno, tornem una mica amb això. Doncs això, que gràcies a màquines, a avenços tecnològics, també estudis publicats sobre ciència, tenim molts més coneixements de com funciona el cos humà i com li podem donar aquesta extra energia que ens pot ajudar a guanyar. Si alguna vegada has pensat per què l'equipació del Barça o el banyador del Michael Phelps és tan car, tot té una raó. I és que estan utilitzant diverses tecnologies darrere d'aquests productes. I és per això que no és un cotó normal, en el cas de les samarretes del Barça, o no és... sinó que hi ha tot un laboratori darrere que ha intentat agafar diversos materials que els poden ajudar a apropar-se molt més a la victòria per tal de fer els seus jugadors doncs, més ràpids, que no passin tanta calor... O en el cas del banyador del Michael Phelps, que siguin més aquodinàmics. Bueno, Laia, jo no sé si aquesta paraula existeix, sincerament, però te la compro. Bueno, més o menys, no sé com seria aquesta paraula, no sé si existeix. Però sí, bueno, entenem el concepte, Sí. que és més dinàmic en l'aigua. Però sí, és per aquesta raó per la qual porten aquests banyadors tan petits que arriben fins a les cames i que van tan depilats per tal d'evitar la resistència a l'aigua. Per cert, tu sabies que el Michael Phelps té una síndrome que li dona un avantatge a l'hora de nedar? Doncs no ho sabia. Il·lumina-me. Doncs sí. El nostre amic Michael, ara a partir d'ara ja li direm Michael, perquè jo crec que ja... Som befos, ja. O sigui, Sí. sí, és el nostre millor amic.
Però sí, digue'm. Doncs pateix una síndrome, que és la síndrome Marfan. És una malaltia que afecta sobretot el teixit connectiu, que cursa amb diverses anomalies, especialment en el sistema esquelètic. I la gent amb aquesta síndrome sol tenir una constitució física particular, amb unes extremitats molt llargues, molt primes, i tenen aracnodactília. Saps què és? Aracnodactília? Sí. O sigui, que són Spiderman? No, però molaria molt, Estic flipant. No. Aracnodactília simplement és que tenen els dits molt llargs. Vale. Sí, estava flipant. Jo pensava ja que anaven per les parets, allà, tipus Spiderman, saps? Seria molt divertit. Sí. Però no, és el nom mèdic que se li diu quan tenen els dits molt llargs. Vale. També tenen hiperlactitud articular i tal. En el cas del Michael, doncs aquest trastorn connectiu li proporciona articulacions que són més flexibles i una envergadura de braços desproporcionalment llarga en comparació a la seva alçada. És que, clar, o sigui, realment, jo he vist fotos d'ell i és que és una mica extraterrestre, eh? O sigui, té unes extremitats així com molt, no sé, Sí. tot molt llarg. O sigui, és com si l'haguessin estirat, saps? Sí. I això. I surt allà... Tinc les dades perquè fa 2,03 metres d'envergadura per 1,93 metres d'alçada, a més de tenir una talla de peu de 48. Uau. Com veus, és una persona molt prima, molt llarga, i que això li dona un avantatge molt gran a l'hora de poder nedar, perquè és més aquadinàmic. Efectivament, Laia. Jo crec que hauríem de trucar a la RAI i dir has de posar aquesta paraula. Sí, a l'Institut de Llengua Catalana dient, hola, bon dia, necessitem aquesta paraula. Una altra manera d'enganyar el cos, no tan divertida com les drogues, Vale. és a través de la dieta. Bueno, que també és important. Per exemple, els culturistes consumeixen dietes riques en proteïnes que afavoreixen el creixement muscular. L'Arnold Schwarzenegger seguia una dieta amb grans quantitats de carn, ous, formatge, cottage, per tal de maximitzar la síntesi de proteïnes. En canvi, els maratonians es concentren en dietes altes en carbohidrats per garantir que tenen prou glucogen als seus músculs. I recordem una dada que ens va deixar també el nostre amic Michael, Vale. ja no direm films, com he dit abans, que durant els seus anys d'or doncs, consumia 12.000 calories al dia, incloent grans quantitats de pasta, de pizza, per tal de mantenir els seus nivells d'activitat. 12.000 calories. 12.000 Això és calories. una bomba. A més, la genètica també influeix en com metabolitzem els nutrients. No enganyarem a ningú. Exacte. Alguns esportistes tenen variacions genètiques que els permeten processar millor els greixos com a font d'energia. I un avantatge que l'esport es pot transformar amb més resistència. Vale. Això està molt bé. I, bueno, aquestes són les raons per les quals tu i els nostres oients no podreu ser mai atletes olímpics. Lloro. Era el meu somni, vale, Laia? I ara me l'has trencat. Bueno, o al millor sí. Bueno, millor es dic, qui sap. Sí, no sé, potser també tinc jo una mutació genètica aquí que em fa ser una pro en, no sé, tirament... No, Mai com se es diu? sap. Tiro de... Sí, tir amb arc, no sé. No se sap mai. En comptes de ser la Vall, seré la Cagnis, saps? Però bueno. Vale. Però bueno, que sàpigues que no m'has desanimat gaire, sinó que m'has motivat a seguir entrenant, però potser intentaré tenir les diferents consideracions aquestes doncs per tenir millors resultats, clar. Així m'agrada. Sempre positiva. Efectivament. Nunca negativa. I res més. Jo crec que ara ens toca tancar una mica el capítol, no? Doncs sí. Recordeu que ens podeu seguir a les xarxes socials, que ens podeu escoltar a Spotify, demanar-nos a l'Alexa... I què més, Laia? Doncs res més, només ens falta dir stay curious. Efectivament. Adéu. Adéu.